Fa 25 anys, una colla d'amics va tornar a organitzar els Tres Tombs, la passada de Sant Antoni. El 17 de gener de 1998, el mateix dia de la festa del patró dels animals, la comitiva de carros i cavalls va sortir de l'antiga hípica Ferrer de Can Font, va enfilar el camí del Guà a la carretera de Barcelona i va arribar, com encara és habitual, a l'església. Allà, l'aleshores rector Jordi Maria Herrero va procedir a la benedicció. Un dels impulsors de la recuperació, el principal, va ser Francesc Soler. El seu fill Josep guarda tot l'any a casa seva la figura de Sant Antoni, que ells mateixos van decidir adquirir i que és la que encapçala la passada. La rua és un moment especial. A mi aquesta festa, fins i tot puc dir que doncs, quan veus aquella pila de carros i cavalls que pugen per la carretera, que no és normal que es vegi, o que pugen o que baixen, és igual, digue-li com vulguis. No sé, quan ets allà a la casa viatgides enrere i veus que fins allà baix al pont de l'Arcada encara hi ha carros i cavalls, home, fa una mica d'impressió. És una de les coses que doncs, a mi, si vols que et digui la veritat, se'm fa posar la pell de gallina. Des de 1998, la festa dels Tres Tombs només ha faltat a la cita amb Santa Eulàlia una edició, el 2021, a causa de la pandèmia. Per això, el 25è aniversari de la passada coincideix també amb la 25a edició. El programa aquest diumenge serà similar al de l'any passat. Els Amics del Cavall arrencaran amb un esmorzar de traginer, continuaran amb la cercavila i la benedicció i acabaran el dia amb el retorn a la fàbrica. La festa... Pues es presenta molt bé, la veritat. El temps sembla que acompanyarà i tenim molta gent d'altres pobles que no havien vingut, que també vindran, de l'Ella, de Vilassar de Mar, de pobles de Santa Eugènia de Berga, que abans no havien vingut, i la veritat que es presenta molt bé i amb moltes ganes. Enguany no ha pogut ser, però l'entitat té previst recuperar el dinar de Sant Antoni l'any vinent. Els Amics del Cavall fan una crida a la participació per commemorar aquest quart de segle dels Tres Tombs.